Soul és l'última pel·lícula dirigida per Pete Docter, director de Up i Inside Out. Com aquestes dues, Soul és una producció de Pixar. Pixar és un estudi que les seves pel·lícules són normalment de gran qualitat i són conegudes per tenir idees molt originals i boges. Recordem que la seva primera pel·lícula revelava que les joguines estan vives i que ens espien. Per tant, Soul era una altra de les meves estrenes més esperades d'aquest any. Anaven a estrenar primer al juny, després la van moure al novembre i finalment ha estat estrenada el 25 de desembre, directament a Disney+. Cosa que no m'agrada gens. Us recordo que aquest any Pixar ja havia estrenat una pel·lícula, Onward. La van estrenar al març i de seguida ens van confinar, així que va passar bastant desapercebuda. Doncs l'he vista fa uns dies. Està bé, és a dir, m'esperava més. És a dir, el concepte és molt bo, la idea del món és molt bona, però està una mica desaprofitat. Pensava que farien molt més i... Però bueno, tirant al tercer acte, la cosa millora. I al final... Bueno, al final és emotiu, com ja són moltes pel·lícules de Pixar, incloent Soul. I avui volem parlar de Soul, així que parlem de Soul. Soul tracta la vida de Joe, un professor de música que vol tocar a una banda de jazz. I justament el dia que aconsegueix una oportunitat per complir aquest somni, mor. No és broma. Un cop mort, la seva ànima ha de trobar la manera de retornar al seu cos i complir el seu somni. Pixar és coneguda per fer pel·lícules infantils, que també que els adults poden gaudir, i amb Soul ho han portat a l'extrem. Potser massa. No acabo de veure un nen mirant aquesta pel·lícula i no avorrint-se en alguns moments. Perquè té moments molt profuns i estranys. Pensàveu que Inside Out era rara? Doncs prepareu-vos. Un dels pocs problemes que li trobo a la pel·lícula és la falta de comèdia. És a dir, té moments divertits, però la majoria de la pel·lícula és molt sèria. I és lògic, perquè tracta la vida i la mort. Però trobo que l'humor no era molt encertat. A més, és possible que hi hagi nens que no s'avorreixin veient Soul. Per què? Perquè és una meravella visual. És brutal. Pixar ha avançat molt en l'animació 3D. No fa gaire vaig tornar a veure Toy Story, la primera, i l'animació és una mica cutre. Ha passat molts anys entre Toy Story i aquesta, Soul, i es nota molt, l'animació és brutal. Hi ha coses que semblen reals, que no semblen dibuixos. Concretament hi ha un pla d'un saxo que em va cridar molt l'atenció perquè dius, uau. Uau. Semblava realment un saxo. I justament per aquesta raó, perquè l'animació és tan bona, no em sembla gens bé que l'hagin estrenat a Disney+. A veure... Està dissenyada per ser vista en un cinema. A més, em fa gràcia perquè es veu que els de Pixar van dir que ells no sabien res. Que de sobte un dia es van enterar que Disney havia dit no, l'estrenem directament a streaming. Vull dir, que són els creadors, consulteu-los com a mínim. Però és això, és una pel·lícula visualment molt ambiciosa, és a dir, hi ha seqüències en què el Joe canvia de dimensió, que va travessa portals i va a paisatges preciosos. Això al cinema seria brutal, a casa no. Espero que facin el mateix que han fet amb Trolls 2. La van estrenar a streaming, va tenir molt èxit i després han decidit no fa gaire estrenar-la a cinemes. Dubto que ho facin, els de Disney, això, però ho espero. Vull dir, tinc moltes esperances, si us plau, Disney. Encara que siguin pocs passes, feu-los. Resum sense spoilers. Bueno, Soul és una pel·lícula preciosa, tant visualment com temàticament. Si voleu veure una pel·lícula d'animació que s'atreveix a tractar temes molt profunds, Soul és la vostra pel·lícula. Si busqueu una pel·lícula infantil, així, sense gaire profunditat, de jaja, una mica de riure durant poca estona, doncs no us ho trobareu. Spoilers! La pel·lícula és gairebé perfecta.
Gairebé. Un dels seus pocs defectes, ja ho he dit, és la comèdia. Hi ha comèdia, hi ha humor, hi ha moments on rius. Però, aquí està la cosa. Ja ho he dit, Pixar fa pel·lícules molt dirigides als adults. I, en les seves altres pel·lícules, el que han fet ha estat utilitzar la comèdia per aconseguir que els espectadors més joves, que els nens, no s'avorreixin. Un dels meus exemples preferits a posar és Wall-E. Durant 20 minuts, el protagonista no diu ni una paraula. I durant una bona estona, d'aquests 20 minuts, és ell sol. Però hi ha constant comèdia, visual, per tant els nens, mira, van rient i no s'avorreixen. Bàsicament la comèdia existeix per enganxar els nens. Quin és el problema amb Soul? Que l'humor va dirigit als adults, però hauria d'anar dirigit als nens. És a dir, sí, hi haurà moments on els nens riuran, però tampoc trobo que hi hagi gaires. Jo no tinc un gran problema amb això, perquè sóc adult. Però ja he vist per Twitter que molta gent ho està confonent No hi ha humor per nens amb la pel·lícula és dolenta. Tot i que cal ser un psicòpata per creure que una ànima no nascuda digui tranquil·lament «Hola, sóc un fill de puta i em dedicaré a tocar els collons a tot Cristo». No és divertit. Sóc una entitat còsmica que controla la personalitat de les ànimes a la Terra. Em pots dir, Jerry? Hi ha un altre petit problema que tinc amb la pel·lícula, però gairebé no és res. Trobo que el moment en què Joe se n'adona que està mort és molt curt. Se n'adona que està mort i ja de seguida diu, val, he de trobar una manera de tornar al meu cos. Però... vull dir... com a mínim la sorpresa de... hòstia, això és raro. Us hauria agraït una mica més de... oh, Dios mío. Després hi ha una cosa que no és exactament un problema, trobo que més aviat que és estrany, que és l'antagonista. La pel·lícula no acaba de tenir un antagonista, cosa que no és dolenta, Inside Out no en tenia, i és una pel·li brutal. Bé, en aquesta pel·lícula tenim una cosa similar a un antagonista, no ho acaba de ser, que és Terry, que és una d'aquestes entitats còsmiques. En concret és l'encarregada de calcular, de comptar totes les ànimes que moren, que se'n van al més enllà. Lògicament el Joe s'escapa d'aquest més enllà i clar, lògicament el Terry diu no, aquí falla alguna cosa. M'he d'encarregar que aquesta ànima torni aquí i mori. I tot això està molt bé, però trobo estrany que no se'l venci, no se la venç a Terry. Simplement hi ha aquella escena pel final que s'atorga a si mateix el trofeu, li treuen i torna a comptar. No sé, no hi ha aquest moment de... vale, ho estava fent malament. O no hi ha cap moment en què els protagonistes se n'adonin, vale, potser té les seves raons per fer el que fa. No, simplement acaba, torna a comptar ànimes i ja està. Potser el problema més que no se't venci a l'antagonista és que la història potser tampoc en necessitava un antagonista. És a dir, podria haver estat el Joe amb la 22 intentant tornar la seva ànima i no passaria res. Va bé que hi hagi un antagonista perquè, bé, per afegir una mica d'urgència a la pel·lícula, a l'argument, però no trobo que ho hagin solucionat molt bé, això. Molt bé, ja hem acabat amb tots els problemes que tenia, a part de l'estrena Disney Plus, que ja ho he comentat abans. Ara, a parlar de les coses positives. I n'hi ha unes quantes. Comencem pel principi. Els dos protagonistes són molt bons. Tenen una idea molt simple, però els afegeixen complexitat. El Joe, per exemple, ha d'entendre que bé, que el jazz no és tota la vida. I després està 22. 22 és un gran personatge. Bé, que ha d'aprendre a valorar la vida a la Terra. M'encanta la idea d'una ànima que fa milers d'anys hauria d'haver vingut a la Terra, però que no vol. I totes aquestes personalitats, grans personalitats de la història de la humanitat, han fet de mentors. I ella s'ha dedicat a tocar-los els collons. Em sembla molt bo. La dinàmica entre els dos personatges també funciona molt bé. Bàsicament el pla de Joe és molt bé. Faig que una ànima aconsegueixi l'espurna, li robo el bitllet i torno a la Terra. I justament l'ànima a qui ho ha de fer és la 22, que no vol anar a la Terra, que es vol quedar sempre el gran abans aquest, amb el seminari de tu. Els dos estan d'acord amb aquest pla i l'avancen, però què passa? Que quan arriben a la Terra, hòstia, el Joe està en el cos del gat
I la 22 està en un cos humà, és a dir, cap dels dos té el que volia. Per tant, han de tornar el mes abans perquè la 22 sortir de la Terra i el Joe en el cos del Joe. I quan arriba el moment de fer l'intercanvi, doncs, cony, que la 22 li agrada la vida a la Terra i no vol tornar el mes abans. El gran abans, perdó. És a dir, aquesta dinàmica és molt bona. Els personatges fan avançar l'argument i com que els dos personatges funcionen molt bé i la seva relació és tan bona, la pel·lícula és molt bona. Com a Inside Out, la construcció del món és molt guai. A Inside Out hi ha totes aquestes humanitzacions de conceptes psicològics. Com a Inside Out, a Soul també fan humans conceptes que no són físics. El meu concepte preferit d'aquesta pel·lícula és el de les ànimes perdudes. Crec que es deien que són ànimes que estan tan obsessionades amb una idea que deixen d'estar vives. És molt guai, això. I a més, està molt ben connectat amb l'argument. Perquè podríem dir que el Joe és una ànima perduda. Podria acabar sent una ànima perduda perquè està obsessionat amb el jazz. De fet, podríem dir que Terry és una ànima perduda, que està tan obsessionada amb que tots els números quadrin. Mentrestant veus les altres entitats. No sé exactament com es deien aquests éssers, per tant els diré les entitats. Veus que les entitats, vale, s'ha escapat una ànima. Guai. I és tan important. Veus que van com molt relaxades per la vida aquestes entitats. I no, la Terra ja està... No. Tot ha de quadrar, hem de seguir l'ordre. Que clar, si en aquesta pel·lícula hagués dit no, Déu existeix, dius, vale. Però no, segons aquesta pel·lícula Déu no existeix. O com a mínim no apareix. Per tant, és igual. És igual aquest ordre, perquè no hi ha ningú que l'hagi marcat, és aquesta mena de tradició. I ja ho he dit abans, però m'és igual, ho vull repetir. L'animació és brutal. Oh, és preciosa. He comentat abans que tot semblava molt fotorealista, però els dissenys també són molt enginyosos. Les ànimes nascudes semblen bebès, les ànimes adultes realment dius, vale, sí, veig. Aquesta ànima és del Joe i aquesta altra és d'una senyora gran. Vale, sí, ho entenc. M'encanta que aquestes entitats siguin cubistes, com si els hagués dibuixat Picasso, o un d'aquests que ara mateix no em sé més. És una pel·lícula molt ambiciosa en els seus conceptes, i per tant l'animació ha d'estar al nivell. I ho està. Però el millor de la pel·lícula, crec que més o menys tothom podria estar d'acord. Són el tema i el final. Dic que això, més o menys com tota la resta de persones poden estar d'acord amb el que acabo de dir, perquè més o menys és el que passa en totes les pel·lícules de Pixar. Tenen aquests conceptes tan bons, aquestes idees tan bones, però bàsicament el que importa són els temes que tracten i el final, perquè al final sempre... El tema de la pel·lícula és que hem d'acceptar que no naixem amb un destí predestinat. Que podem ser feliços fent alguna cosa que nosaltres no havíem pensat que voldríem fer i, sobretot, que el somni de la nostra vida pot ser un fracàs. Ja ho he dit, el Joe ha de despertar, ha d'entendre que el jazz no ho és tota la seva vida. I ho fan d'una manera molt guai, que és que el Joe finalment fa el concert, finalment compleix el seu somni. Ell, des del principi de la pel·lícula, et diuen que vol tocar en una banda de jazz i aconsegueix tocar en una banda de jazz. Però se n'adona que no era res especial. I a més s'explica aquesta història dels dos peixos, que no havia sentit mai, però que em sembla molt intel·ligent. I al final de la pel·lícula, quan les entitats li donen una segona oportunitat de viure, doncs diu, saps què? Vull viure cada dia, vull viure cada moment. Però el Joe és un molt bon personatge, però per mi l'evolució de 22 és bastant millor. La idea original, la idea del principi d'aquest personatge és una ànima que no vol anar a la Terra, perquè ha estat, més de 2000 anys sent entrenada i entén que la Terra, vull dir, però acaba i al final descobreix que la vida a la Terra és guai i tot això. Però com que és Pixar, ho aconsegueixen fer bé, ho aconsegueixen fer més complexa. Em va sorprendre que es convertís en una ànima perduda. Perquè dius, com?
És a dir, les ànimes perdudes estan obsessionades amb una idea. Amb quina idea està obsessionada ella? I això hi ha el moment aquest en què el Joe vol ajudar-la i entra dins d'ella. Aquests conceptes són molt raros perquè són ànimes i no són físics. Això, que entra dins la 22 i entén el seu turment. Entén que, hòstia, és que no és que ella no vulgui viure a la Terra, és que tots els seus mentors l'han estat menyspreant. Han estat dient, tia, tu no vals per la vida a la Terra. I, decisió molt important, un d'aquests mentors que l'ha menyspreat és el Joe. La frase aquesta de aquestes coses que t'agraden no són res d'especial, és simplement viure. És molt interessant, és lo típic del personatge divertit que en realitat amaga el seu turment darrere l'humor. Però molt ben fet. Trobo que és una idea molt potent. Tot això en general, tota aquesta idea és molt potent. I per cert, he de dir, m'agrada que la batalla final sigui literalment una lluita interna. No hi havia pensat en això, A Pixar li agrada molt fer pel·lícules en què els protagonistes se n'adonen que el seu somni o no valia tant la pena o no era el que pensaven. El millor exemple és Up. Up és una meravella, així en general. Però el concepte aquest de el somni no és el que creus, està molt ben fet. A Onward, que és la pel·lícula que n'ha estrenat aquest any, també ho tracten, no tan potentment com Up. A Soul torna aquesta idea, torna la idea, els teus somnis no són tan brutals com pensaves. Què voleu que us digui? Trobo que la idea és molt bona, trobo que és molt realista i trobo perfecte que això s'expliqui en pel·lícules infantils. Que vull dir, que s'enterin, que aquests nens se n'adonin, que la vida no és fàcil. Vinga, ja podeu començar a plorar. I per ser una cosa així ràpida, que no tenia ni escrit el guió. M'agrada molt que les pel·lícules de Pixar siguin curtes. Normalment són d'això, 90 minuts, 100 minuts com a molt. Jo em desperto un matí als anys 90 i dic, vull fer una pel·lícula sobre joguines que estan vives. Jo tinc aquesta idea i vull desenvolupar-la molt. Vull dir, acabaria fent una pel·lícula de 2 o fins i tot 3 hores. Bé, 3 hores no, però 2 hores ben bones, sí. Però no, Pixar sap que el seu target són nens. Així que fan pel·lícules curtes i simplifiquen molt aquests conceptes per tal que ells s'ho passin bé, que és important que els nens estiguin entretinguts per pel·lícules, que els estiguin ensenyant alguna cosa. Perquè ho sento, pel·lícules de 90 minuts d'acudits de pets, doncs, què voleu que us digui? No valen tant la pena. Vull dir, Pixar ha aconseguit la seva reputació per alguna cosa. I més que per les seves idees boges, que també, que són pels seus temes. Són per aquestes coses que ensenyen a través de les seves històries. Bé, això és tot el que tinc a dir sobre Soul. En realitat no, segur que després se m'acudeixen més idees i no les puc ficar. He explicat moltes de les coses que tinc a dir sobre Soul. Us recomano molt que la veieu, però alhora no em fa gaire gràcia que molta gent comenci a donar els seus diners voluntàriament, directament a Disney. Sabeu què us dic? Feu-vos un compte de Disney Plus i aprofiteu molt el mes gratis. De fet, no us ho dic per res, ho dic perquè jo també ho estic fent. Estic aprofitant per veure totes les pel·lícules de Pixar que pugui. És possible que algun dia faci alguna crítica sobre algunes pel·lícules de Pixar. Potser faig una crítica de les 4 pel·lícules de Toy Story. No ho sé, és una idea que he tingut, no sé si ho acabaré fent. Sé que en l'últim vídeo, en la crítica de Get Out i d'As, vaig dir que el pròxim vídeo seria una crítica de Wonder Woman 1984. I que el següent vídeo, que és aquest, no és una crítica sobre Wonder Woman 1984, sinó de Soul, que va estrenar després. Ho sé, a veure, us explico. Vaig sortir del cinema i vaig dir, vale, està guai. Té alguns problemes, però està guai. I després vaig arribar a casa i vaig començar a pensar i em vaig quedar, ostres, tu. Tinc moltes coses a dir sobre aquesta pel·lícula. Tinc moltes coses que em van agradar molt, moltes coses que no em van agradar gens. Hi ha moltes coses que vull dir i, bueno, bàsicament que estic intentant condensar-ho tot. Perquè de moment el guió està sent bastant llarg. Els meus vídeos ja són llargs, doncs imagineu-vos aquest. Vull condensar-ho perquè no acabi sent un vídeo de 1 hora.
simplement una mica de paciència, perquè estic això, estic escrivint el guió, estic acabant d'escriure el guió i igualment espereu-la pròximament. Adéu!